Hola, benvinguts en aquesta retransmissió de per Canal N del bàsquet de Navàs. Avui el Club Bàsquet Navàs que torna a fer un d'aquells partits, una jornada d'aquelles per escriure la història. Avui el Navàs, un cop ja acabada la temporada oficial, avui el Navàs està immers a dintre de les fases per una possible ascens a la Lliga LEP. Avui el Navàs té un repte, aquesta primera eliminatòria, davant d'un equip andalús, davant del DKB Jerez. El Navàs ha aconseguit, després d'una segona volta pletòrica, una segona volta que li ha donat pas a classificar-se en la sexta lloc de la taula classificatòria, i li ha donat pas a poder disputar avui, 1 de maig, aquesta eliminatòria, com dèiem, davant del Jerez. El Navàs, doncs, com us dèiem, que torna a fer història, torna a fer un d'aquells partits, una d'aquelles jornades que podrem viure per Canal N. Una jornada on, a partir d'avui, i pot ser que tingui de fer tres eliminatòries més, avui la primera que tenia, com us dèiem, davant del DKB Jerez, l'equip campió del grup D de la Lliga EVA, que ha viatjat tota la nit, això ho sabrem més tard perquè parlarem amb el seu responsable, amb el seu entrenador, ha viatjat tota la nit per poder estar aquí al pavelló de Navàs. Un equip jove, un equip en formació, un equip amb gent també amb experiència i un equip que segur que vindrà a donar guerra. Donarà guerra a un equip que, com podeu veure a la meva esquena, el Club Bàsquet Navàs, com us dèiem, en aquesta segona volta ha fet un sisè lloc meritori perquè estava immers en les últimes posicions, però de la mà d'en Joan Penarroia, l'entrenador actual del Club Bàsquet Navàs, ha aconseguit classificar-se en la sexta posició. Parlarem també amb el Joan a veure com afronta aquesta eliminatòria. Una eliminatòria que, com us dèiem, el Navàs tindrà la propera setmana, avui, aquest partit davant dels andalusos, la propera setmana el Navàs que viatja a Jerez, i després, possiblement, si passés l'eliminatòria, pot ser que viatgi a Calp o a Madrid, depenent dels resultats que hi hagin en les diferents eliminatòries. Tot i així, però, com us donem a recordar, jornada pletòrica, jornada per la història, perquè el Navàs s'ha classificat per poder assolir un ascens a la Lliga LEP. El Navàs va anar a Pontferrada fa anys i va aconseguir l'EVA. El Navàs fa més anys al pavelló Sant Jordi va aconseguir pujar a la segona divisió nacional que era en aquells moments. A Pontferrada, com us dèiem, va aconseguir a l'EVA i avui la primera oportunitat, el primer match room perquè el Navàs aconsegueixi una plaça a la Lliga LEP. Evidentment, els dos equips econòmicament potser no estan en el seu millor moment de forma, esperem que esportivament sí, i que avui el que sí que tinguem de veure per Canal N és un esplèndid partit de bàsquet a la Lliga EVA. De dos equips, un campió d'Andalusia, el Navàs, si s'ha classificat el grup C de Catalunya, dos equips que lluitaran per una plaça a la Lliga LEP. D'aquí uns moments anirem a veure els seus responsables, els seus entrenadors. El Joan Penarroia serà el primer que ens dirà com està el Club Bàsquet Navàs per assolir aquestes fases a la Lliga LEP. Joan Penarroia, bona tarda. En un partit, a més del campionat, un partit que el Navàs crec que es mereix, el Navàs ho ha aconseguit, una segona volta pletòrica, el Navàs s'ha classificat en el sisè lloc de la taula classificatòria del grup C, i el Navàs li ha donat dret a jugar aquestes fases per la Lliga LEP. Joan, com ha estat? Primer que tot, anem a recordar, com ha estat la segona volta? No, la segona volta ha estat molt bé. La veritat és que, bueno, els resultats així ho diuen, perquè hem sigut el millor equip del grup en aquesta segona volta, però ho diu altres coses, no? Ho diu el lloc, ho diu l'equip, la pinya que hem fet, i ho diu pues, una forma de jugar pues, que ha estat molt més maca i molt més engrescadora per tothom que no pas el que havíem aconseguit amb la primera volta, amb la qual cosa, doncs, bueno, molt contents, hi ha molts ànims i, bueno, i amb la satisfacció de tindre aquest premi que és jugar avui pues, un partit de fases per pujar sense amb un tros d'equip. Esperàveu aquest sisè lloc, que vau estar lluitant fins a l'últim moment, i a l'últim moment, amb la victòria fora, pues, vau aconseguir, amb la victòria a Lleida, si no vaig mal encaminat, vau aconseguir aquesta sisena plaça. Es preveia això? No, perquè portàvem arrossegat de la primera volta masses derrotes i amb una lliga tan curta com ha sigut aquesta, pues, al marge de fer-ho molt bé nosaltres, que ha sigut així, pues depeníem també de que altres equips pues no estiguessin tan fins, no?
I bueno, s'han donat les dues circumstàncies, que nosaltres pues, hem aconseguit més victòries també de les que en un principi comptàvem, i que n'hi ha equips pues, que ens han ajudat perquè han perdut algun partit pues, que, bueno, que no hi comptàvem. No? Com arriba el Navàs a aquesta eliminatòria i a les possibles eliminatòries que puguin passar a partir d'avui? Bueno, nosaltres només pensem en el rival que tenim a davant perquè és un rival de molta entitat i més per lo que és la categoria, un equip que ha guanyat el seu grup amb una facilitat, diria quasi bé que escandalosa, dominant en tots els aspectes del joc. I per nosaltres això és un premi. És un premi que l'hem de gaudir, l'hem de disfrutar i l'hem de competir, no? I amb aquest ànim pues, afrontem aquesta eliminatòria amb els jugadors molt conscienciats, molt animats, amb algun problema físic, però amb les ganes i la implicació de tothom, pues, avui estan tots per jugar. Alguns, pues, com el Portella, pues, segurament no amb les millors condicions, però sent un equip, com hem estat des de, almenys des de que estic jo aquí, pues, amb la voluntat de tothom sumar i ja et dic, de disfrutar del premi i de competir. I, bueno, i a veure què passa. I a veure què passa, i de competir i de disfrutar, el que deies, Joan, perquè la setmana que ve viatgeu cap a Andalusia, viatgeu amb gastos extres, amb gastos vostres i amb la il·lusió d'anar a Andalusia a fer les fases, no? Anem a acabar el partit d'avui i està clar que la setmana que ve pues, toca anar a Jerez amb un desplaçament llarg, però amb un desplaçament que som nosaltres els primers que l'hem volgut fer, no? I amb el recolzament de tothom, pues, pues allà hi serem. No tots els anys i no sempre pues, plantilles com la nostra tenim l'oportunitat i l'opció de gaudir d'uns pues, partits com els que disputarem aquests dies, i amb això ens hem de quedar i això pues, hem d'intentar aprofitar-ho al màxim. Per acabar, Joan, has vingut aquí a Navàs, vas venir sent jugador, vas venir sent entrenador de l'Olesa, i ara estàs com a entrenador del Club Bàsquet Navàs. Com t'hi has trobat? No, m'hi he trobat molt bé. Coneixia la casa i sabia que estaria bé. Vam arribar en una situació pues, que era complicada, però bueno, ha sortit tot millor del que fins i tot pues, jo m'esperava. I així pues, també fa que tot sigui més fàcil. Han arribat les victòries, el club ha estat molt seriós, la gent s'ha vist un procés de que mica en mica s'ha anat engrescant cada dia més, i la veritat és que, bueno, que hem estat perfectes, estem perfectes, i aviam si som capaços pues, d'allargar aquesta temporada al màxim possible. I si s'allarga la temporada en ve una altra, després d'una en ve una altra. Joan, es pot dir alguna cosa de l'any que ve? És molt d'hora. Anem a acabar aquesta, que esperem que ens quedin els màxims partits possibles i després ja hi haurà temps per tot. Moltes gràcies, Joan, molta sort i bon viatge la setmana que ve cap a Jerez. Gràcies. Aquestes eren les impressions d'en Joan Peñarroya. En Joan Peñarroya, com li hem dit, ha vingut aquí, ens ha visitat com a jugador, ens ha visitat com a entrenador de l'Olesa, i ara està l'actual entrenador del Club Bàsquet Navàs, que de moment ha aconseguit la sisena plaça del grup C, que li ha donat opció a jugar aquest partit d'avui, un partit que promet, un partit que té de ser maco, un partit que ara anirem a veure les impressions de l'entrenador d'aquest equip verd i blanc que es diu DKB Jerez. Bé, i estem, com us dèiem, amb l'entrenador del DKB Jerez, el senyor Antonio Matías Paterna. Antonio, bien llegado, bienvenido a Cataluña, bien, concretamente en Navàs, después de un viaje. Vamos a hablar de viaje, un viaje que creo que habéis estado casi toda la noche viajando, habéis llegado esta mañana. Antonio, todo se vale para hacer la final. Llámame Toa, ¿vale? Toa. Sí, vamos a ver, el viaje será de los que contemos, de las batallitas que contemos, ¿no? Bueno, sabéis que tenemos unos medios económicos ahora bajo mínimos, y la única manera de venir era en furgoneta, que nos ha prestado la Ford de allí de Jerez, conduciendo a nosotros y con un presupuesto ínfimo para comida, etcétera. Pero se hace, y se hace con ilusión. Y además, te digo, hemos recibido una respuesta espectacular, estamos agradecidísimos desde la gente de aquí, con lo cual nos ha sido fácil, las comidas, los descansos, lo que se ha podido hacer, ha sido bastante fácil gracias a ellos.
Antonio, ya ahora van a hacer la presentación de vuestros equipos. ¿Cómo llega vuestro equipo a este partido, a estas fases? Pues mira, no llega mal, no llegamos en el mejor momento. Somos conscientes de ello. Ismael Torres se ha incorporado hace 2 días porque quiere estar con el equipo. Hemos pasado como 2 meses entrenando con 8 o 7 jugadores. Pero bueno, en la motivación está hecho que ha habido un pequeño repunte en las últimas semanas. ¿Qué conoces del Navas? 2 partidos que he visto y que me han gustado mucho. Te destacaría su calidad en ataque, su lectura, su saber estar. Y después me parece que se han convertido en un equipo competitivo y con confianza en sí mismo. ¿Dispuestos a pasar a la eliminatoria, Toa? Lo vamos a intentar, pero sabemos que no va a ser fácil. Mucha suerte, buen viaje de regreso y bien, como he dicho, bien recibidos en Navas, bien llegados a Cataluña y suerte para todos. Gracias, Toa. A vosotros, muchas gracias.